Ei, com va? T'has preguntat sempre quina és l'etimologia d'Espanya i encara no la saps, i potser preguntes quina relació té amb els conills? Si és així, queda't avui amb mi. Em és un filòleg, que t'ho explico. Perfecte, doncs som-hi. I abans de tot, un aclariment. Espanya és tant un concepte polític, que és normalment no, amb el que es fa servir actualment, l'estat espanyol, no? És a dir, l'estat que ocupa la majoria de la península ibèrica, però és també un terme geogràfic i, sobretot, durant la història ha tingut aquest darrer sentit. És a dir, per referir-se a la península ibèrica, una entitat geogràfica que no solament és formada per Espanya, sinó que també inclou Portugal, Andorra i Gibraltar. Aquest ús a vegades encara es fa servir en segons quins contextos. De fet, si anem a la Viquipèdia i mirem com es diu Hispània, el període romà, el període de dominació romana de la península, veurem que en italià aquest període, si entrem, veurem que es diu Espanya romana. En canvi, quan mirem a la pàgina equivalent, quan anem a traduir-la al català, al castellà, a l'anglès apareix com a Hispània, que és el terme llatí per Espanya, i en francès com a hispaní. Llavors, bé, aquí tindríem l'etimologia d'Espanya, Spain, Espanya, Espanya, l'alemany Hispanen i tants més. Són formes que venen del llatí Hispània, que tenia un terme, tenia un sentit sobretot geogràfic, designava la península ibèrica, i en menor mesura polític, atès que designava les diferents províncies d'aquest territori. I bé, en aquest cas, doncs, ja ho tindríem. Espanya ve d'Hispània. Espera, un moment. Els conills, que me n'oblidava dels conills, que us havia promès que parlaria dels conills. I a més, en un cas com aquest, a veure, Espanya és molt clar que ve d'Hispània. El llatí és molt fàcil, això. No ens podem quedar aquí. I, per tant, ara sí que anem a despullar l'etimologia d'Hispània. I per fer-ho, en lloc de fixar-nos en els grecs, en els grans exploradors de la Mediterrània que van donar el nom d'Ibèria, ens hem de fixar en els altres exploradors, els seus competidors, els fenicis. Els fenicis provenien d'una franja costera que s'estén de l'actual nord d'Israel a l'actual sud de Síria, l'epicentre, amb ciutats com Tir i Sidó al Líban. Els fenicis parlaven una llengua semítica, una llengua cananea. Sabem que és una llengua molt, però molt semblant, pràcticament bessona, de l'hebreu, que l'hebreu el coneixem molt bé, perquè és la llengua de la Bíblia, la llengua de la tradició jueva. I gràcies al nostre coneixement de l'hebreu, ens podem orientar prou bé en fenici. Llavors, per una persona que sap hebreu, pot provar de separar Hispània en tres parts. La primera part és I, que molt possiblement es correspondria a l'hebreu I, que significa illa. Per tant, tindríem que Hispània, primerament, és illa. Si anem a la resta, s'ha de dividir una altra vegada en dos, s'ha d'eliminar el sufix ia, atès que és el sufix llatí pels països, llavors ens quedem span. Span, si ens hem de fixar en el fenici, ens hem de quedar amb les consonants, SPN, és el significat més acceptat en la tradició, és aquest span, provindria de l'arrel SPN, que en hebreu existeix com a SFN, per qüestions es pronuncia amb F, però realment s'escriu amb una P, que significa conill, i que Hispània significaria terra dels conills. Bé, els conills són originaris de la península ibèrica i és molt possible que quan els fenicis haguessin arribat s'haguessin adonat que hi havia molts d'aquests animalons i que per tant haguessin anomenat aquest territori que havien trobat, la península, sobretot a la costa mediterrània, terra de conills. Això és especialment important, o segurament els devia cridar molt l'atenció perquè ells no tenien conills. Llavors, si ells no tenien conills en el seu país d'origen, d'on ve l'arrel SPN? Doncs bé, SPN
apareix en alguns textos fenicis, el significat no és del tot clar, però sí que apareix a la Bíblia amb aquesta F com a Shaphan, en plural Shephanim, que fa referència a un animaló una miqueta semblant al conill, que és el damà, també conegut com a írax en anglès, en grec írax, que bé, per defecte, doncs, potser si és el que tens a casa teva és el que més sembla un conill, doncs segurament anomenes els conills amb aquest nom. Ara ja ho sabeu, Espanya ve d'Hispània i Hispània ve d'Ishpanim, alguna cosa semblant a això, que significa fenici, molt possiblement terra, país dels conills. I és aquí on tenim els conills i la relació que tenen amb Espanya. Llavors, si ho heu trobat interessant, si us ha agradat, doncs ja sabeu, deixeu un m'agrada, algun comentari, compartiu aquest vídeo, subscriviu-vos i bona rebella, bona diada dels Països Catalans, bon cap de setmana llarg.